continuació, Bon dia Tarragona, amb Ricard Lahoz. Sí, benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dimecres, avui ens acompanya el rector de la Universitat Rovira i Virgili, Josep Pallarès, perquè amb ell volem analitzar doncs, com ha arrencat aquest curs 2023-2024 i analitzar i abordar altres qüestions que afecten a la Universitat de les Comarques de Tarragona. Rector Pallarès, molt bon dia. Molt bon dia, un plaer estar un cop més aquí. Com ha començat aquest curs 2023-2024, ja des del passat mes de setembre? Ha començat ple d'energia, va començar una excepcionalitat, que és la inauguració del sistema universitari català. Vam tindre la presència del president aquí al campus Catalunya, per tant és una excepcionalitat, és un sistema rotatiu i això ha sigut el tret de sortida de xifres i d'activitats que són, diguem-ne, a ple rendiment. Mm-hmm. Tenim un nombre rècord d'alumnes en grau i en màster? Sí, continuem tenint un número rècord. L'any passat, el curs 22-23, vam tindre número rècord d'alumnes de grau i de màster va ser... No, perdó, vam tindre un número rècord de màster i de grau va ser el segon any des del 2010. Enguany hem superat les xifres de l'any passat. Estem per primer cop per damunt dels 16.000 estudiants. Tenim 12.500 estudiants de grau, xifra rècord. 2.100 estudiants de màster, també xifra rècord. I 1.500. Encara no s'acaba la matrícula del grau, però estem sobre els 1.500. Per tant, esperem també tindre aquestes xifres superiors als 16.000 que mai s'havien tingut. I és una xifra raonable en el sentit de que la universitat pot gestionar aquest volum d'alumnes? O dit d'una altra manera, hem tocat sostre? Jo crec que és la xifra que la societat necessita. Per tant, és la xifra que hem de gestionar. La universitat està per donar resposta social a la demanda de formació universitària. Per tant, hem de ser capaços de poder donar, cobrir la demanda, en la mesura de les nostres possibilitats, cobrir la majoria de la demanda que tenim. Se'ns fa difícil gestionar aquestes grans xifres, per tant ho fem molt, molt contents, molt orgullosos de poder donar aquesta resposta. Se'ns fa difícil perquè des de la crisi econòmica, com bé sabut, doncs la plantilla de professorat i la plantilla de personal d'administració i serveis no ha crescut, per tant hem de donar el mateix servei en la millor qualitat amb les mateixes persones. Però ho intentem i crec que els resultats ens avalen com a bon rendiment. Ara li preguntaré pel professorat, però encara parlant d'alumnes, en fi, per les dades d'aquest curs, han notat algun canvi, alguna tendència sobre perfils d'alumnes, d'estudis més demandats, els que van de baixa, la procedència d'aquests alumnes? A nivell de demanda, jo crec que ha estat per les titulacions més demandades se mantenen, en medicina, doble grau de bioquímica i biotecnologia, infermeria, sempre en l'àmbit biotecnològic, sanitari, i té una gran demanda, no només a la Rovira i Virgili, sinó a nivell de tota Catalunya i tota Espanya. El que sí que hem notat ha estat que aquest increment d'alumnes ha fet que hagin hagut menys estudis, menys graus, amb una nota de tall de 5 a la primera assignació, el que vol dir que han entrat més alumnes. A nivell de procedència i de diversitat, les aules són un reflex de la societat i cada vegada tenim més diversitat tant geogràfica com cultural. Per tant, estem contents de poder ser aquest element demostrador de la nostra societat. I a nivell de màster, que sempre segurament hi ha més estudiants de fora? Sí, a nivell de màster, a nivell de grau, sempre diem que són el 80%, 75%, 80% són estudiants que han fet el batxillerat a la província de Tarragona. A nivell de màster, la tendència canvia. Només un de cada tres estudiants de màster ho ha fet a la Rovira i Virgili, el grau a la Rovira i Virgili, per tant, demostra aquesta capacitat de captar que els màsters que oferim són atractius. També a nivell, per exemple, d'estudiants internacionals se nota, a nivell de grau tenim un 4% d'estudiants internacionals que venen de l'estranger per estudiar, en canvi a nivell de màster estem ja per sobre del 20% i a nivell de doctorat estem per damunt del 50%. Per tant, estem acostumats a treballar amb un públic divers i amb varietat cultural i lingüística. Creixen el nombre d'alumnes, però es congelen les plantilles, ho reconeixia el rector de la Universitat Rovira i Virgili, a més amb molts professors associats, això ja és un tema que ho hem dit reiteradament els darrers anys,
anys. A més, em sembla que la URB és la primera de Catalunya en nombre de professors associats. També es va anunciar fa uns mesos un pla de xoc. Això ha començat a activar-se o encara no? Sí, sí, està activat. Som proporcionalment, no som en valor absolut el que tenim més associats, però sí que en la mida d'universitat que tenim, el número d'estudiants, som els que tenim proporcionalment més estudiants. I el resultat és el que deia. No totes les universitats han crescut estudiants en els darrers anys. La Rovira i Virgili ha crescut gairebé un 10% dels estudiants des del 2016 en ara. Per tant, aquest increment d'estudiants, si no creix la plantilla de professorat, has de cobrir-ho en professorat associat. Per tant, això és una equació directa. És veritat que l'any passat el govern de la Generalitat de Catalunya va aprovar aquest pla de xoc. Els resultats del pla de xoc, diguem-ne, teòricament ja els tenim, però a la pràctica encara no es veuen, perquè nosaltres com a universitat vam aprovar les primeres 25 places de professorat permanent. Transformar docència d'associats en docència que faci personal permanent les vam aprovar amb el darrer Consell de Govern. Per tant, jo espero que durant el segon quadrimestre puguem començar a veure no només aquest curs 23-24, sinó els dos propers cursos, doncs un increment de professorat permanent. Estem parlant d'una estimació de 25 places per any. I quants anys? Quants cursos? Durant 3 anys. Durant 3. En total, unes 75 places. És l'ordre de magnitud. Aproximadament, de professors associats passaran a ser professors... Docència que faci professorat associat, que la farà professorat permanent. Pot ser la mateixa persona o no, en funció de si guanya el concurs, si tenen les acreditacions i guanya el concurs. Això jo crec que en 3 anys se veurà. A dia d'avui estem al projecte in progress, estem fent-ho i crec que encara els resultats encara no es veuen. A nivell de personal d'administració i serveis, inicialment aquest pla de xoc no contemplava la incorporació de nou pas, tot i que la nova llei d'universitats, la LOSU, obliga a les universitats a crear unes places específiques, molt específiques a nivell de pas, sense dotació pressupostària. Llavors el que vam fer va ser parlar amb la Generalitat i després de moltes negociacions van incorporar un petit pla de xoc, no és com el de professorat, és molt més petit en dimensions i en durada, que de moment poden ser unes 5 places a nivell, per un any, unes 5 places a nivell de Rovira i Virgili, que també implementarem en breu. Per tant, són polítiques que estan aprovades, després han de tindre la seva dotació pressupostària, i quan tot això es dona, que a dia d'avui s'ha donat, però fa 2 mesos encara no ho teníem, és quan ja les podem activar. I aquestes 25 places d'aquest curs, que seran 75 aproximadament en 3 anys, has de destinaran alguns departaments, algunes facultats concretes de la universitat perquè són prioritàries, perquè són ja més professorat associat? Directament no. A la pràctica sí. El concepte que hem aplicat no és qui té més associats, el departament que tingui més associats té aquestes places, perquè diguem-ne la història que ha portat a cada departament a la plantilla que té és molt diversa. El que vam fer, i va ser el Consell de Govern d'abril, per tant això vam fer-ho en temps perquè s'anés planificant, perquè les places no s'improvisen, els perfils i buscar bons candidats o candidates, el que vam fer va ser agafar un criteri general per tota la universitat que vam aprovar on distribuïm aquestes 75 places. Per tant, tots els departaments a dia d'avui ja saben si el curs 1, 2, 3 li toca una plaça, no en toca cap o en toquen 3, depèn de cada departament. Amb quin criteri? Doncs amb la diferència entre la plantilla que hi havia el dia que vam fer l'anàlisi d'estructura i la plantilla teòrica. Quina és la plantilla ideal, utòpica, d'un departament independentment de la seva situació a dia d'avui? Doncs donaria aquest dimensionat. Doncs aquesta diferència entre l'utòpic i el real va ser el criteri que vam aplicar. Que hi ha una alta correlació amb el número d'associats, però no és el paràmetre principal. Hem començat l'entrevista parlant una mica, fent una fotografia actual de la URB pel que fa al nombre d'alumnes i de professorat i també del personal d'administració i serveis. En fi, enmig de totes aquestes grans dades de la universitat hi ha iniciatives que a vegades potser passen desapercebudes, però que a mi com a mínim una m'agradaria comentar amb el rector, que és un programa pilot que s'ha posat en marxa aquest curs per donar suport a un perfil d'alumnes molt, molt concret, que és joves
extutelar. Extutelar. És a dir, joves que ja són majors d'edat, però que han estat durant un temps tutelats per l'administració pública, pel govern de Catalunya. En què consisteix aquest programa i quants alumnes s'hi han adherit en aquesta prova pilot? Molt bé. No, jo crec que m'alegro que em facis aquesta pregunta, perquè normalment són aquells elements que no tenen tanta visibilitat i per nosaltres és molt important. Nosaltres sempre diem que més enllà dels alumnes, quan fem jornades de portes obertes i quan fem difusió a nivell d'universitat, més enllà de les persones que venen, també ens interessa arribar a aquells estudiants que, no per expedient acadèmic, sinó per situació familiar, econòmica, social, classe social, doncs ja no entra dins del seu imaginari arribar a la universitat. Jo sempre diem, no, quan parlem de potenciar els STEMs, potenciar noves capacitats, el coneixement està uniformement distribuït. No coneix de races, no coneix de classes socials. Per tant, el que hem d'intentar és que aquelles persones que tenen majors capacitats puguin arribar a la universitat, formen part del seu imaginari. I això ho estem fent en diferents col·lectius, en diferents iniciatives, en funció de les nostres capacitats. I una que han començat aquest curs passat ha estat els joves extutelats. És una acció pilot, nosaltres l'hem dimensionat per 10 alumnes, de fins a 10 alumnes, per poder-se incorporar. En principi, aquest primer curs, això vam aprovar a final de curs, per tant, tampoc hem tingut molt de temps de fer difusió. S'han incorporat 3 persones en diferents estudis i el que es tracta és una acció conjunta amb la Generalitat de Catalunya per, diguem-ne, per part de la Generalitat, prorrogar en certa manera les condicions que tenen quan són menors. Penso que aquestes persones, quan arriben als 18 anys, doncs deixen de tindre el suport de la Generalitat, no tenen casa, no tenen mòbil, no tenen internet, no tenen cap tipus de connexió, i per part de la universitat doncs facilitar aquest trànsit. Per tant, és una acció conjunta, no és només de la universitat, és conjunta amb la Generalitat de Catalunya per, jo diria, fer menys difícil, perquè diguem-ne, no és que ho tinguem fàcil, al contrari, ho tenim molt difícil, però fer menys difícil que pugui passar a la universitat. És a dir, són 3 alumnes en aquesta prova pilot que estan fent diferents estudis, com qualsevol altre alumne, per dir d'alguna manera, però amb un suport especial de la Generalitat i de la universitat. Sí. Vull dir, poden haver-hi més extutelats que estiguen a la universitat, però diguem-ne, ho han fet com qualsevol altre estudiant, sense cap tipus de suport. Aquests específicament s'han acollit a aquest programa i tenen, diguem-ne, parcialment a nivell d'habitatge se n'encarrega la universitat, i a nivell de manutenció diària i logística, matrícula, se n'encarrega la universitat. La idea, com sent una prova pilot, és que si això funciona, donar-li continuïtat i que fins i tot arribi a més joves. Sí, no, i altres territoris, de fet, hi ha altres universitats catalanes quan se n'han assabentat d'aquest programa. Perquè és un programa pioner a Catalunya? Sí, a Catalunya sí. És a dir, la URB és la primera que ho fa. A nivell de Catalunya sí, hi ha una experiència similar al País Basc, que ens ha servit també d'inspiració. Penso que són bones pràctiques universitàries que el que hem de fer és difondre-les al màxim possible. Molt bé, doncs val la pena això, com dèiem, no? Enmig de tants grans números de la universitat, a vegades aturar-se un moment amb programes o amb proves pilot com aquesta, perquè a més som pioneres a nivell de país. Caldrà seguir-ho endavant. Li pregunto ara, rector, per una altra de les qüestions que ens ha preocupat, ens ocupa i ens preocupa des de fa temps, vinculat a l'emergència climàtica, al pla d'estalvi energètic que vostès van aprovar ja fa més d'un any. Quins resultats estan donant? Quines dades tenen fins ara de la seva aplicació? Bé, doncs hem complert el que estava previst. A mi sempre m'agrada dir-ho, vol dir que les previsions eren raonables i els elements s'han conjuntat en aquesta direcció. A l'octubre de l'any passat vam aprovar aquest pla d'emergència climàtica, que implicava una reducció del 20% del consum d'energia que fèiem en gas i electricitat, d'alta tensió i baixa tensió. Era una xifra ambiciosa, 20% el primer any, que el segon any, per tant aquest curs que ara hem començat, s'hauria d'incrementar un 10%, per tant un sistema de reducció contínua. Bàsicament venia donat pels increments de preus d'energia que tots les cases hem tingut que pagar. Al final, les dades consolidades, l'any 2022 la universitat va pagar 1,9 milions d'euros en energia. Aquest any 2023, sense aquesta reducció de consum, haguéssim pagat el doble, dos vegades 1,9. L'increment no ha estat 1,9 milions, ha estat 1,2. Pràcticament 800.000 euros, ja en els decimals, són més de 700.000 euros que hem reduït, en la qual vol dir que són recursos que, com que no ens venen finançats per part de la Generalitat de Catalunya, doncs podem destinar a altres prioritats que té la universitat i que no sigui a pagar les companyies elèctriques. Però, quan s'ha pagat al final, o quan s'acabarà pagant aquest 2023? 3,1 milions? Ha passat 10,9
al 3,1, si... Malgrat el descens un 20% de... Sí, sense aquest descens hauria estat... hagués passat de 1,9 a 3,8. I es plantegen mesures addicionals? Sí. O quines altres mesures es podrien... Bueno, és continuar treballant. Les mesures energètiques tenen bàsicament dos components. Una primera component és reduir el consum de l'energia i l'altra és l'autogeneració. A nivell d'autogeneració són mesures que no és que s'hagin començat el curs passat, són mesures que a nivell d'universitat ja feia 10 anys que s'estava treballant, perquè energèticament el disseny dels edificis no era l'òptim, no era el paràmetre de disseny principal quan se van fer els edificis. Llavors cada edifici té unes singularitats. A nivell de generació d'energia hi havia un desplegament previst de plaques fotovoltaiques que l'estem desplegant. Per exemple, a dia d'avui és singular perquè és molt petit, però ens agrada dir que Campus Terres de l'Ebre a les hores del migdia és autosuficient energèticament. Ens agradaria això poder-ho extendre a altres campus, però bueno, tenim un pla que anem desenvolupant a mesura que tenim recursos econòmics. Part d'aquests 700.000 euros que no gastarem, doncs els gastarem amb més plaques solars per augmentar la capacitat de generació. Això per un costat. I per l'altre costat estem fent mesures d'eficiència energètica. Millorar la qualitat energètica, canviar les tipologies de bombetes, sectoritzar. Pensem que el gran problema que teníem era que, o que tenim, no que teníem, que encara tenim, és que aquests edificis, grans edificis, no estan sectorialitzats energèticament. Quan engegues la calefacció és per tot l'edifici i quan la tanques és per tot l'edifici, no? En la qual cosa, clar, només que hi ha una persona còbria i ja has d'engegar la calefacció tant si hi ha una persona com si n'hi ha 4.000. Uh-huh. Llavors això energèticament és un desastre. Llavors el que estem fent són petites actuacions que van en aquest nivell de sectorialitzar, mesurar, perquè tampoc se mesurava per cada unitat de consum, i llavors s'han fet actuacions específiques amb les persones que estan a cadascuna dels comptadors. Jo sempre dic que a cada comptador un grup de treball amb el seu objectiu de reduir el consum d'aquell comptador. I de cara al 2024, quin objectiu es marquen en la reducció? Un 10% addicional. Un 10%. Sí, bueno, això ara per tant, serà un 30%. Sí, respecte a l'any 2022, un 30%. Uh-huh. Això és el que ens va marcar quan vam aprovar a l'octubre del 22 aquest pla. El Consell de Govern de desembre, que tenim d'aquí un mes, portarem el resultat del primer any i també en aquest objectiu de continuar treballant i invertint amb la millora de l'eficiència energètica. I amb aquest pla d'instal·lació de plaques solars que dèiem, a llarg termini, l'objectiu quin seria? Posar-hi plaques solars a tots els edificis? No, posar plaques on sigui possible posar plaques, perquè no és a tot arreu. També hem de ser realistes i, diguem-ne, la tipologia de consum de la universitat és molt diferent d'una casa unifamiliar. Una casa unifamiliar, com aquell que diu, posant, és baixa potència, només posant a les taulades unes quantes plaques ja és pràcticament autosuficient. La universitat té consum d'alta potència, diguem-ne, el consum del campus Celades en un munt d'equipaments científics i tecnològics és molt diferent del de Campus Catalunya, per exemple, on és més tipus oficina, on hi ha instal·lacions. Per tant, si fóssim capaços de cobrir tota la superfície que és cobrible, que no tota ho és, amb plaques solars, estaríem parlant d'un autoconsum del 10-15%. Uh-huh. Si es fessin accions de grans superfícies, tipus cobrir pàrquings, altres actuacions que, diguem-ne, el cost és molt superior a les actuacions que estem podent fer, el màxim que han comptat és que podríem arribar a un 20 i escaig d'autoconsum. Per tant, som conscients que necessitem rebre aquesta energia externa, però bueno, com més en generem, menys en consumirem externa. Repassant altres aspectes de l'actualitat que afecten a la Universitat Rovira i Virgili, hem de recordar que aquesta és la Setmana de la Ciència, que s'estan celebrant nombroses activitats en els diferents campus universitaris. Amb aquest pretext li pregunto per temes de recerca. Hem parlat molt de docència, però a nivell de recerca, en quin moment està la universitat pel que fa a grups, a diners que es poden recaptar? Hi ha un informe de l'any 2022, de l'any passat, publicat en el sentit que cada cop s'aconsegueixen més recursos públics. Quina valoració, quina fotografia fa de la recerca a la universitat en aquests moments? Ja que has fet la coletilla de la Setmana de la Ciència, uh-huh, doncs animar a tots els joves a participar-hi, no només aquesta setmana, sinó, diguem-ne, en totes les activitats que durant l'any se fa a nivell de divulgació científica. És important que
que els joves des dels 10 anys ja tinguin aquest coquet científic i aquesta voluntat de fer-se preguntes. Dit això aquells que fan ciència, aquells que fan recerca. Els recercadors que estem a la universitat estem aconseguint resultats molt importants. El promig durant els darrers 4 anys d'aconseguir recursos, al final els investigadors demanen projectes amb el plan nacional a nivell espanyol, a nivell d'Europa, estàvem captant típicament sobre els 13 milions d'euros, no? Que és una xifra del 10%, superior al 10% del pressupost ordinari de la universitat, que és una bona xifra. L'any passat se van captar se va doblar aquesta xifra, pràcticament 26 milions. L'any passat va ser el 2023, el 2022 va ser un any excepcional, allò com el Vinya, no? I el Vinya i el Vic, hi ha un any que és una collita magnífica, doncs l'any 22 jo crec que serà un any històric doblar aquesta xifra, bàsicament perquè es van aconseguir molts projectes europeus demanant-se els mateixos, i enguany estem una miqueta per baix de l'any passat, no estem als 26 milions, estem als 22 milions, però també és molt superior a la mitjana dels darrers anys, per tant, diguem-ne... I això s'explica per què? Per la qualitat dels projectes, no? Sí, per la qualitat de la recerca que s'impulsa des de la universitat. La recerca, que és quan tu demanes un projecte, al final el que es mira és quin projecte demanes, per tant, què estàs proposant fer i quin és el bagatge de l'equip que ho demana. Aquests projectes internacionals, bàsicament, no és només la Rovira i Virgili, sinó que formes part d'un consorci en el qual s'avalua tant la proposta com tot el consorci. Per tant, diguem-ne, aquestes relacions internacionals que són tan importants a nivell d'alumnat, de creixement personal, també ho són a nivell de recerca, perquè el que et permeten és accedir a uns recursos que, fent la mateixa recerca, si en ese sol no ho aconseguiries. Per tant, formar part d'aquestes xarxes, d'aquestes col·laboracions internacionals, doncs són fruits, és un treball del dia a dia que tens els fruits a llarg termini, i per sort tenim 2 anys que tenim uns resultats excel·lents. Doncs a la recerca, ara passo a parlar d'obres i d'inversions. A la plaça del Campus Catalunya, a la plaça de la Concòrdia, que s'han fet ja algunes intervencions els darrers mesos, es continuarà actuant? Què s'ha de fer? Han fet la primera fase és la fase més dura, diguem-ne, a nivell visual, perquè és ampliar, que no està fet, ampliar una part que abans estava un descampat. Després, aquesta segona fase, la segona fase que començarem ara serà una fase ja d'ajardinament de tot l'entorn. Per tant, diguem-ne, tota la part que ara està tapada amb una valla, després se veurà coberta amb una zona arbrada. Entenc que li donarà una qualitat a la zona. Un aspecte més agradable. Que a dia d'avui encara no és, està en construcció. També pretenem, en paral·lel, millorar el que és l'actual plaça de la Concòrdia. Els arbres, amb el temps, han patit la sequera i és molt trist veure un arbre que no està en plena energia. I la tercera fase i la darrera, aquesta la farem aquest curs, el que dia, el de les condicionaments paisatgístic, i pel darrer any, per l'any següent, està previst fer les darreres construccions, que són uns petits mòduls detrás del que és actualment la pista polivalent, uns petits mòduls de planta baixa de serveis comuns. Per tant, comptem que en 2 anys no estigui el campus acabat, perquè estigui el campus acabat falta completar l'aulari i falta completar els edificis, però això són... Ara li anem a preguntar per això. Parlem de molts milions, estem parlant de... Només completar els aularis són 20 milions d'euros, completar la banda dels despatxos serien uns altres 20 milions d'euros, per tant estem parlant d'infraestructures o obres que requereixen un suport molt important econòmic, per tant... I això ara mateix és somiar truites? A hores d'ara no. L'obra que estem començant, perquè això ja està... ja està tirat endavant la licitació, és l'adequació de la Facultat de Ciència d'Educació i Psicologia. Això ja han fet una dotació extraordinària sobre el que estava previst, i jo vull pensar que treballem perquè després de l'estiu se puguin començar ja les obres d'adequació de l'edifici. Què suposarà? És un import de 7 milions d'euros econòmic, la reserva de crèdit ja la tenim feta, i el que suposarà serà, diguem-ne, 2 parts. El que és el teatre, diguem-ne, l'espai gran comú serà completament nou. Pensem que és la sala, serà la sala al campus, a campus SLA, és la sala més gran, i podrà utilitzar-ho tot el... com a cabuda de persones, ho podrà utilitzar tot el campus. Per tant, el que és el teatre
serà completament nou a tots els nivells, i el que és l'actual edifici d'educació i psicologia, el que es fa és tot un condicionament energètic des de l'exterior. Pensem que hi ha finestres que no tanquen, tan senzill com això. Per tant, és tot un condicionament exterior de l'obra, i després també una rehabilitació interna. No tota la que se'ns ha demanat des de la facultat, perquè econòmicament no hi arribem, per tant, diguem-ne, no hi haurà moviment tan bans, per tant, no hi haurà una distribució geogràfica diferent, però sí que amb la mateixa distribució, bueno, hi ha una petita distribució, però bàsicament poca cosa, però sí que, diguem-ne, les condicions energètiques i les condicions, un cop estàs dins, seran molt més agradables. I aquesta adequació començarà el curs vinent, després de l'estiu de l'any que ve, i que preveuen un any de... A veure, les obres, saps quan comences, saps quan acabes. La idea és que en 18 mesos puguin estar. Aquesta seria la principal inversió en equipaments, no?, que hi ha ara mateix. Sí, aquesta és la principal. Perquè tot el que siguin noves facultats i nous edificis, com dèiem fa un moment, ara mateix el context econòmic no ho permet. A veure, jo no ho descarto. A veure, sí que descarto grans obres. Traslladar la Facultat de Medicina, de Ciència de la Salut i Medicina del centre de Reus al campus Bellicent són 80 milions d'euros, ho tenim quantificat. Però el que jo no descarto és començar a fer projectes executius o continuar fent petites o grans obres de l'ordre de 2-3 milions d'euros, ara no, però diguem-ne en els propers anys, per poder donar resposta a necessitats específiques. Per tant, diguem-ne, alguna actuació més espero poder començar. A dia d'avui tenim els diners, per tant no hem de llançar les campanes al vol. Sí que ho tenim previst, ho tenim aprovat per Consell de Govern, quina és la priorització, però sempre estem parlant de, diguem-ne, de dos dígits en milions, no, de menys de dos dígits en milions. Doncs amb aquesta previsió en clau de futur acabem aquest repàs, analitzant alguns dels molts aspectes de l'actualitat que ens porta la Universitat Rovira i Virgili. Avui ens ha acompanyat al programa el rector de la URB, en Josep Pallarès. Senyor Pallarès, moltes gràcies, bon curs, que vagi molt bé i fins la propera. Un plaer. Com sempre. Gràcies al rector de la Universitat Rovira i Virgili, Josep Pallarès, el convidat aquest matí de dimecres en directe aquí al Bon Dia Tarragona.